En aquesta pràctica de flash mostrarem tres fotografies consecutivament, de manera que partesquin de veure-se els fons de pantalla, s'incrementi el color fins a veure la fotografia, es mantengui alguns fotogrames i llavors perdi el color fins a tornar a quedar amb els fons de pantalla. Les tres fotos que hem triat són aquestes tres que com a bitmap ja estan importades, IMA1, IMA2 i IMA3, les tres corresponents a tres indrets fantàstics del terme municipal de Banyabufar. I ja hem preparat tres capes, imatge 1, imatge 2 i imatge 3, en cadascuna de les quals hi ha col·locada una de les fotografies. Comencem per imatge 1, amagarem l'altre dues imatges, perquè no és aquesta imatge, és aquesta, amagarem l'altre dues imatges i farem aquest efecte d'aparició i desaparició amb aquesta primera imatge. Per donar-li un efecte d'aparició o de desaparició, el que hem de fer és canviar la seva transparència. Això només es pot fer, en bocins de pel·lícula, però no es pot fer en bitmaps. Per tant, la primera cosa que s'ha de fer és aquesta foto, redefinir-la, donar-li una altra, duplicar-la, diguéssim, com a símbol, però en comptes de definir-la com un gràfic, definir-la com un movie clip. Li donarem el nom IMA1 MC perquè no podem repetir el nom IMA1 per dos símbols distints. Ara que és un movie clip, direm que en el primer fotograma, on estan situats, volem que el seu color tingui una transparència de 0. Perdó, de 100%, és a dir, una opacitat de 0. Per tant, la imatge no es veu, però no es veu. Ara, per exemple, en el 15, en el fotograma 15, per dir-ne un, el declararem com a fotograma clau. En el fotograma 15 sí que volem que l'opacitat torni a ser del 100%. Allà el tindrem, per exemple, fins als 35. Tornem a fer un fotograma clau en els 35. El tindrem mantenint aquesta imatge perquè es pugui veure, i llavors en 15 fotogrames més, és a dir, fins als 50, que també marcarem com a clau, el farem esvenir-se un altre pic. Per això, en el fotograma 50, tornem a triar un 0. Clar, aquests tres segments han de ser tots motion twins i podem mirar com queda això en control intro. Apareix, s'aguanta i s'esvaneix. És tot quan volíem. Encara no està acabant ni de molt. Anem en el segon. Bloquejarem aquesta capa perquè no hi pugui haver problemes, no la volem veure perquè no me molesti. L'altra volem veure la segona, i la segona, en el primer fotograma, té aquesta fotografia de la sortida de Banyabufar, diguéssim, cap a Estellens, i volem que la primera foto, com abans, també sigui un movie clip. Per tant, picant per botó de dreta, convertim a símbol, movie clip que se dirà seguint el mateix criteri que hem fet abans, IMA2MC, movie clip, i clar, sent un movie clip ja li podem manipular la transparència, que ara ja se'n sentit molt, feim 0, anem en el fotograma 15, fotograma clau, aquí volem que l'opacitat sigui completa, en el 35 no volem tocar res perquè encara ha de ser completa, en canvi el 35 en el 50 l'opacitat ha de tornar a baixar fins que es vegi el fons i posats continuen les mateixes, bloquejarem això, desbloquejarem la dalt, anem al primer fotograma, les portes canonja el convertim en símbol, però aquest símbol és un movie clip i se dirà IMA3MC. Tancam. Aquí alfa 0, en el 15 alfa ascent, en el 35 F6 bueno, en el 35 amb F6 alfa ha de mantenir-se a 100, està bé, i el 50 amb F6 perquè sigui clau, fotograma clau, alfa ha de tornar a ser 0. Això han de ser motion twins i això també. Ara ho tenim tot preparat, però evidentment si ara ho miram no volen res de bo, perquè les tres imatges executen
el seu moviment a la vegada. Per tant, una cosa que hem de fer és agafar, per exemple, la segona capa i desplaçar, marcar tots els fotogrames, i ara mantenint pitjat, com si volguéssim moure un objecte d'un programa de dibuix, mantenint picat el botó de l'esquerra de ratolí, desplaçam la segona després de la primera, i la tercera, com és lògic, després de la segona. Aquí no, poc més cap allà, aquí. I ara que ho tenim així, ho podem provar. Es veu la primera imatge, es fon, es veu la segona imatge, es fon, es veu la tercera imatge i es fon. Aturarem aquesta primera part de la pràctica per no fer-la massa llarga i continuarem afegint-hi a la segona part, en aquest mateix exercici, un conjunt de 3 botons per anar a votar a qualsevol de les 3 imatges que hem vist.